La localitat de Morella espera una gran acollida turística per aquesta setmana. Molts són els visitants que s'han apropat a la comarca dels ports aprofitant del pont d'octubre amb la celebració del Dia de la Comunitat Valenciana. Però el segon cap de setmana, amb el Dia de la Hispanitat i del Pilar, ja la comarca té un 80% d'ocupació de places hosteleres i encara s'espera l'arribada de més gent. Benvinguts a l'informatiu al Dia Territori Sénia, És dilluns 8 d'octubre. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem entre els titulars importants de les nostres comarques. Un centenar d'esglésies ermites s'han inscrit al registre de propietat per part del Bisbat de Tortosa en els últims 20 anys. Són les anomenades immatriculacions. Tot i això, alguna d'aquestes ha generat disputa com a Benicarló. No, no. Un centenar de jubilats de la comarca dels Ports han pogut gaudir de la seva quinta trobada de la Unió de Jubilats dels Ports, celebrada aquest cap de setmana a la localitat de Locau del Rei. No, no. Amposta posa a punt el projecte per poder restaurar i fer visitable la històrica torre de Sant Joan, una fortificació datada del segle XVI i que actualment es troba en ruïnes. Vinaròs continua amb, les, amb els homenatges a la figura de l’artista i compositor Carles Santos. Un mural de grans dimensions realitzat pel pintor Xile serà un símbol més d’afecte cap a aquest artista. El mes d'octubre d'aquest any 2018 ens ha deixat dos caps de setmana llargs dins de la seva primera quinzena. El primer d'ells, en cas de comptar amb pont, és el del 9 d'octubre, dia de la Comunitat Valenciana, i per al final de la setmana arriba un cap de setmana de tres dies als certs festius, el divendres 12, dia de la Hispanitat i del Pilar. La comarca dels Ports tindrà més d'un 80% d'ocupació de places hosteleres i les previsions seran millors per al final de la setmana. Festius d'octubre, bolets i turisme actiu han aportat gran presència turística a la comarca dels Ports. A Morella, el parc d'aventures Altapins està comptant amb una important demanda de reserves en aquesta època de l'any. L'estiu, amb les festes del sexeni, també van deixar uns registres importants. La temporada a l'estiu ha estat a molt bé, aquest any hem aprofitat els dies de sexeni, la veritat que s'ha notat. La gent se combinava prou a el a lo que són les retaules i a combinar a vindre a Saltapins i està prou bé la temporada d'estiu. ara les feixes, les dates que venen ara, se presenten prou bé, prou bé. La veritat que estem tenint molts, moltes reserves de, de grups de, de col·legis pel primer trimestre, una cosa que un poc estranya, però bueno, nosaltres l'aprofitem. I pels ponts també, el pont de, del Pilar, bueno, primer el pont d'octubre, del 9 d'octubre també es presenta molt bé i el del Pilar també. A veure si l'oratge ens acompanya i podem aprofitar i que passi el màxim gent possible pel parc de Saltapins. En quant a la campanya Boletaire, s'ha apreciat els darrers dies un descens de buscadors. Encara que ha plogut els mesos d'estiu, les precipitacions no han acompanyat massa les darreres setmanes i la temporada està tocant a la seva fi. Normalment els diumenges solen venir a Morella en diumenge, perquè fan el mercadet, passem el matí per Morella i després dinem a qualsevol restaurant de la zona o de Catí i passem el dia a la temporada de Rovellons també, el que ara vam pujar fa un mes i bé, però ara està una mica sequet, esperem que torni a ploure i bueno, bé, la zona sempre ens agrada molt. Bolets i turisme actiu, dos elements destacats en aquesta època inicial de la tardor a Morella i a tota la comarca dels ports. El turisme és un dels sectors que ha crescut al llarg dels últims anys a les Terres de l'Ebre i el director general de Turisme de la Generalitat de Catalunya, Octavi Bono, n'ha parlat a la conferència Nous escenaris i reptes en el sistema turístic català al campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili el director general de Turisme de la Generalitat de Catalunya, Octavio Bono, va donar el seu punt de vista sobre el sector turístic amb la conferència Nous escenaris i reptes en el sistema turístic català. El passat divendres al campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili, Bono va deixar clar que el pla d'estratègies i el de màrqueting de la Generalitat persegueix la sostenibilitat. El desenvolupament que volem que sigui sostenible, no cal dir, no pot ser d'una altra manera, per tant, sostenible amb la seva triple dimensió des del punt de vista mediambiental, des del punt de vista cultural, però també social. Aquesta és la mirada que, que exercim sobre la idea de sostenibilitat. Bono va explicar que una de les tendències que actualment és el descens de turisme en els mesos d'estiu, un fenomen que s'ha estès per tot l'estat espanyol. L'elaboració del nou pla estratègic en el, en el govern, en la direcció general de turisme i el nou pla de màrqueting, el que intenta és fer una aproximació, una, una reflexió, una diagnosi adequada de tot aquest context canviant que estem explicant per entendre-la adequadament i construir les estratègies i les accions que estan al servei d'aquells objectius que perseguim fruit d'aquesta dimensió canviant que acabo d'explicar. El director general de Turisme de la Generalitat va compartir la idea de model turístic que es vol tirar endavant per a Catalunya. El bisbat de Tortosa ha inscrit al registre de la propietat un centenar d'esglésies i ermites al llarg dels últims 20 anys. Són les anomenades immatriculacions, un procediment que estableix a qui pertany un edifici o terreny i que fins a aquell moment no estaven inscrits. La diòcesi tortosina fomenta la propietat d'aquests béns sustentant-la en la documentació que conserva el seu arxiu que remunta al segle XI. Tot i això, alguna de les immatriculacions que ha dut a terme ha generat disputa com a Benicarlo del 1998 al 2015, el bisbat de Tortosa ha immatriculat, és a dir, ha inscrit per primera vegada al registre la titularitat d'aquells béns, una mica més de 100 esglésies, ermites o cases a Badia. El procediment ha generat polèmica en altres bisbats catalans, on algunes de les propietats s'han posat en dubte. En el cas de la diòcesi tortosina, fonamenten la titularitat en l'important documentació existent a l'arxiu que remunta almenys 10 segles enrere. El nostre arxiu capitular, comencem al segle XI, tenim la donació que fa veure en bueno, tot, no cal allargar-ho més, no? I l'arxiu del bisbat comença al segle XIII. En moltes de les parròquies del nostre bisbat encara estan en esquinquilibri, o sigui, és una riquesa gran. Cardona defuig qualsevol possibilitat de polèmica com la que s'ha generat a Vicky Solsona amb la immatriculació de 400 propietats. Segons diu, el procés és obert a canvis si existeixen documents que proven l'error el registre de la propietat no dona la propietat, perquè si un altre aporta un títol de major propietat o més fefaent, faent, pues, aquell és per a qui li queda la propietat. No obstant això, almenys una de les immatriculacions fetes pel bisbat de Tortosa sí que ha generat disputa. L'Ajuntament de Benicarló va iniciar el 2015 accions legals contra la diòcesi després que aquesta s'atribuís la titularitat del campanar de la població. Una torre separada a dos metres de l'edifici de l'església que el consistori considera de titularitat municipal. L'Obra Social La Caixa i l'Ajuntament de Tortosa han reforçat el seu compromís amb quatre programes d'acció social al municipi. Caixa Proinfància incorpora gent gran i el projecte d'intervenció comunitària intercultural. Ho han fet firmant un conveni de col·laboració pel curs 2018-2019 que suposarà que l'Obra Social La Caixa impulse, dinamitzi i coordini els quatre programes a la zona a través de les entitats socials referents. Amb l'objectiu de reforçar el compromís amb la societat tortosina, l'Ajuntament i l'Obra Social La Caixa han firmat un conveni de col·laboració per reforçar les principals línies d'actuació en el territori, com són el foment d'accions que afavoreixin l'atenció de la gent gran i a la infància en situació de risc o exclusió social, la inserció sociolaboral de col·lectius amb especials dificultats per accedir al mercat de treball i la convivència ciutadana intercultural. Aquest és un exemple clar del, del que fem de, de retorn a la societat dels rendiments que podem generar com una activitat empresarial en plena competència amb molts competidors, doncs oferim uns serveis financers que, eh, eh, com deia, doncs en, en en competència amb altres actors, el rendiment que generem, la nostra diferenciació és que el retornem a la societat una part dels beneficis que generem. Donar un compromís, un compromís que des de ja fa anys que tenim, amb una sèrie de programes socials aquí a Tortosa no? I, i sobretot una col·laboració molt estreta que fem de la mà de, de les persones que estan portant aquests projectes a dins de l'Ajuntament i que fa que realment puguem fer una acció molt combinada, una col·laboració públic-privada, jo crec que és real, que es palpa i que es palpa amb resultats, resultats també per la ciutat. No? La voluntat d'aquest conveni és contribuir a l'equitat social i donar més oportunitats a les persones que més ho necessiten a través de diversos programes socials on l'Ajuntament de Tortosa té un paper clau. Jubilats de bona part de la comarca dels Ports es van trobar a l'Ocau del Rei aquest cap de setmana en la seva quinta trobada de la Unió de Jubilats dels Ports. Aquesta entitat engloba les associacions de Castellfort, Portell, Olocau, Sintorres, Todolella, La Mata, Villores, Sorita, Palanques i Forcall. La Unió de Jubilats a la comarca dels Ports va néixer per tal de poder compartir recursos i per qüestions de necessitat, ja que el nombre d'associats en cadascun d'aquests municipis és menut i de vegades no es poden portar endavant activitats perquè no en són prou. Germenó alegria i compartir experiència amb veïns d'altres municipis fa d'aquesta una jornada plenament festera. Pensàvem més o menys que vindria la quantitat de gent que ha venido, perquè aquí no pot haver ni molts més... ...muchos menos sí, pero muchos más no. Entonces la variación es pequeña. La diada va començar amb una missa cantada, visita guiada als principals atractius del poble, dinar de germano i un poquet de ball, a Rodoní en aquesta festa dels jubilats dels ports. Sería muy conveniente que estos pueblos... ...pues tuvieran un poquito más de, de, de actividad de la que tienen, ya que durante los meses de julio y, o junio... ...hay gente de la que viene de fuera y tienen más vida pero llegan los tiempos de invierno, eh, que se quedan casi despoblados y falta mucha, falta mucha actividad. L'Associació d'Homes de la Mata a Xoma organitzava aquest diumenge una activitat micològica a Meixí la Muntanya per buscar bolets, dinar de germanor i també una exposició en la que es va poder comptar amb tot el material arreplegat amb diferenciació entre bolets comestibles i no comestibles. Jornada micológica al municipio de la mata, en la que es contaba la presencia del expert José Antonio Galera, pasticero de profesión y aficionado a la micología, que donaba diferentes consejos a los participantes. Es importante conocer las especies de bolets y respetar el su entorno. Y que respete el bosque y la propiedad privada. Las, el monte tiene dueño y hemos de tener mucho cuidado, sobre todo en no coger setas que no conocemos porque hay algunas muy tóxicas. El rovelló sempre és el bolet estel·lar en aquesta zona, donada també les seues opcions culinàries. El Lactarius anglifus i el Deliciosus poden ser cuiners de diferents formes, aconseguint sempre un brillant resultat per al paladar. Les setes de llongo no hi que les nunca crudes. Eh, sempre hi que cocinarlas. Eh, el rebollón, pues concretament a la brasa està molt bueno, al forn o simplement frito con uns ajitos està molt bueno. Des de l'organització existia preocupació al voltant de les espècies que es pogueren trobar, ja que les darreres setmanes ha plogut poc. Malgrat això, l'objectiu de la jornada boletaire es va poder complir. Ja pensàvem que la participació seria bona, l'únic problema que podíem tindre era si no enllegarem bolets al, al monte, al terreny, perquè com havia fet molta sequera aquestes dues setmanes i ven en aquesta última setmana, és el problema, però han pogut complir, han pogut trobar el que esperàvem. Exitosa jornada a la mata al voltant de la micologia aquest diumenge amb una nova activitat a càrrec de l'Associació d'Homes del Municipi. El conseller d'Ensenyament, Josep Bargalló, va presidir en guany la nit de l'ensenyament de Sant Carles de la Ràpita, un, un certamen que té com a objectiu posar en valor la trajectòria formativa i acadèmica de tots els estudiants ràpitencs són els estudiants que han estat homenatjats a la quarta edició de la nit de l'ensenyament de Sant Carles de la Ràpita, una cita amb l'objectiu de reconèixer l'esforç i la trajectòria dels estudiants ràpitencs. Enguany l'ha presidit el conseller d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, qui assegura que l'any passat, amb el 155, no es va fer fàcil el desenvolupament del curs. Venim d'un curs escolar l'anterior que va ser dur, va ser un curs escolar que no va ser fàcil, va ser un curs escolar que va demostrar que el sistema és suficient madur i, i, sòlid com per malgrat tot continuar allí i, que, i ara venim un, un nou curs escolar en què nosaltres tenim l'obligació de, de treballar fermament en favor de la comunitat educativa i del sistema, que tenim l'obligació de treballar per la seva millora i diguem, trobades com aquestes arreu del territori, avui aquí a la Ràpida, gràcies a la, ...a l'Ajuntament, doncs, ens van molt bé a tots... ...i són molt gratificants. Tot i que els protagonistes de la nit són els estudiants, ...la gala també va homenatjar els professors jubilats... ...i també els regidors d'ensenyament. Té com a objectiu posar en valor... ...tota la comunitat educativa, des dels alumnes, ...al el professorat, als docents, als equips directius... ...i també a les famílies. Eh, I és per això que ho vam impulsar, ...perquè entenem que eh, qualsevol societat, ...i especialment eh, la nostra societat d'àmbit local... Eh, l'educació és un dels seus pilars. La quarta nit de l'ensenyament va fer ple a l'Auditori Sixtomir. En posta en gesteix el projecte per restaurar i fer accessible i visitable la Torre de Sant Joan, una antiga fortificació que es va alçar al segle XVI per defensar la costa de l'Ebre dels atacs de la pirateria i ara està en ruïnes. L'emblemàtica torre de Sant Joan va ser alçada a l'abadia dels alfacs davant del poble nou al segle XVI per ordre de Felip II per a la defensa dels atacs dels pirates sarraïns. En i catalogada com a bé cultural d'interès nacional, l'Ajuntament d'Amposta vol restaurar-la i fer-la accessible i visitable. El projecte bàsic, ja enllestit, preveu conservar l'edificació existent i intervenir-hi en base als plànols històrics amb nous materials i sistemes constructius que en permetin la consolidació estructural. Així es proposa repujar la façana entre 2 i 4 metres i habilitar a la part superior de la fortificació un mirador i panells informatius. També construir-hi una passarel·la paral·lela al camí de pedra original. Permetria arribar a una rampa que sobrepassaria l'illa i enllaçaria amb el mirador, on estava ubicada la porta original de la torre. La voluntat és sumar un actiu turístic, patrimonial i històric. No s'explica que durant tants d'anys aquesta fortificació ningú li hagi pegat mà. No? Primera per l'interès històric i segona per l'interès turístic que té. Eh, eh, se tracta d'una fortificació del 1576, per tant, jo crec que el terme municipal d'Amposta poc, és, eh, poc, poc, valor patrimonial no? tenim d'aquestes dates, el proper pas serà encarregar el projecte constructiu per impulsar una intervenció amb un cost d'uns 250.000 euros. La intenció és optar a subvencions com l'1,5% cultural del Ministeri de Foment per a restaurar patrimoni històric. Paral·lelament, en els propers mesos, Costes de l'Estat ha d'executar el tram del camí de guarda dels Alfacs entre la Torre de Sant Joan i Poblenou. Amposta obrirà el carrer Goya, que connecta el carrer Amèrica, una de les artèries al nord amb l'Avinguda de la Ràpita, una de les principals vies al centre. La Junta de Govern Local ha aprovat aquest dilluns l'inici de l'expedient d'expropiació d'un antic mas que ha partit en dos històricament la via. Un mas enmig d'un carrer. És el que passa al centre d'Amposta. Aquesta antiga edificació, coneguda com el Molí de Soneca, interromp el carrer Goya, una via que connecta el carrer Amèrica amb la cèntrica Avinguda de la Ràpita. Veïns, conductors i vianants porten dècades convivint amb aquesta situació anòmala que té data de caducitat. La Junta de Govern ha aprovat aquest dilluns l'inici de l'expedient per expropiar l'immoble i obrir el carrer Goya. Potem un parell d'anys negociant amb els propietaris, ells estan molt ben avinguts i per tant també ho hem d'agrair que després de, de molts d'anys tinguem la voluntat de solucionar aquesta situació anòmala en la nostra ciutat. Més de 50 anys recordem que està tot allò urbanitzat i encara a dia d'avui no es pot arribar, sabeu que, que hi ha un mas al mig del carrer, i el que sí que hem decidit entre les dues parts és arribar a l'expropiació forçosa perquè sigui al final un tribunal d'expropiació qui acabi decidint quina és la quantia que se'ls ha, se ha de pagar. Una reivindicació històrica que permetrà millorar la mobilitat en els propers mesos al centre de la capital del Montsià. En una situació similar, l'equip de govern d'Esquerra també vol obrir el carrer Holanda entre els vials Sant Cristòfol i Poblenou del Delta. Tortosa estrena el nou embarcador més funcional i més resistent a les riuades. Amb la renovació es vol potenciar els esports nàutics i s'ha integrat la infraestructura al passeig fluvial. Ports de la Generalitat ha ingestit els treballs de remodelació de l'embarcador fluvial de Tortosa. L'actuació ha suposat una inversió de 101.000 euros que han destinat a fer créixer l'altura del moll en 30 centímetres, la instal·lació de nous amarratges i elements de defensa, la renovació de l'enllumenat i de la senyalització, així com la millora de la rampa que utilitzen les embarcacions per entrar o per sortir de l'aigua. L'objectiu és crear un nou pol d'atracció a l'activitat nàutica. Fica en valor tot el que és la façana fluvial d'aquí de Tortosa, però també potencia totes les activitats nàutico-esportives amb el que això comporta de potenciació del turisme i també de l'activitat econòmica de la ciutat. Aquest matí s'ha fet una visita per comprovar el resultat de l'obra amb la presència del president de la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació i de l'alcaldessa, entre d'altres. Meritxell Roger remarca que l'actuació permetrà salvar episodis de grans avingudes. Estem davant d'un riu que té diferents períodes de l'any, que, que això s'acostuma a inundar i per tant necessitàvem tindre una instal·lació que ens permetés que fos el màxim duradera i per tant ha de ser d'esta manera per tal de que pugui mantindre's amb el temps com ens ha passat a l'altre tram, que quan s'inunda després no, no passa res i pots tornar a tindre-ho en condicions. Ports i l'Ajuntament han establit un conveni pel qual la gestió i el manteniment del nou equipament correspondrà al municipi. El primer congrés internacional sobre la batalla de l'Ebre ha posat el punt i final aquest diumenge. Ha sigut sis jornades d'interessants ponències i debats amb l'objectiu d'aportar nous coneixements sobre la batalla més cruent de la Guerra Civil, que en compleix 80 anys. Des dels detalls de l'estratègia militar fins a les negociacions secretes dels dos bàndols són algunes dels temes que s'han tractat. La Guerra Civil Espanyola també es va lluitar a les cancelleries de mig món. Mentre Franco rebia el suport incondicional de les potències feixistes, el govern de la República maldava per rebre ajuda de França o Anglaterra i per trobar un intermediari internacional que posés fi al conflicte. Així ho explica el catedràtic d'Història Josep Sánchez Cervelló, qui afirma que les democràcies europees van abandonar la República per protegir-se davant una possible revolució comunista. Por el comunisme i sobretot mantindre els interessos. És a dir, eh, mantenir els interessos significa pues que els francesos tenien grans negocis a Espanya, els anglesos també en tenien molts i per tant ells van preferir eh, preservar la seva capacitat d'influència dins del govern espanyol que d'ajudar en un govern democràtic. Aquesta ha sigut una de les 12 ponències que s'han pogut escoltar durant el primer Congrés Internacional de la Batalla de l'Ebre, que ha acabat aquest diumenge. Durant sis jornades s'han analitzat aspectes encara poc coneguts de la batalla, com el paper dels espies o els avenços mèdics. Han participat, crec que més de 150 persones han passat per aquí el Congrés, vull dir, estem molt contents de com ha vingut, perquè realment la repercussió ha sigut important, no? I també també per la qualitat, no? Perquè una mica parlant amb els congressistes que han assistit han sortit molt contents perquè realment hi ha hagut qualitat. El Congrés també ha donat veu a petites històries de la batalla de l'Ebre, més personals i locals. S'han aportat més de 30 comunicacions que quedaran recollides per escrit juntament amb les ponències. La localitat de Queretes, a la comarca del Matarranya, ha iniciat les seves festes majors que es celebren entre el 7 i el 13 d'octubre, unes jornades festives plenes d'activitats que s'encetaven aquest diumenge amb la ja tradicional Ronda Jotera, un esdeveniment a càrrec de l'Escola de Jota de Queretes, recuperat ara fa uns anys i que s'ha convertit en un acte fixe a la programació. Per obrir les festes de Queretes, la Ronda Jotera recorre els carrers del municipi al ritme de la música tradicional i amb moltes parades per les cases i bodegues. A més de la participació de l'Escola de Jota del Poble, també han participat cantadors i músics d'altres localitats que han arribat fins al municipi del Matarranya. Bueno, Després del xupinazo han fet la volta a la xaranga en los cabezudos i ¿no? ara pues, ja la ronda de jotes, que és lo tradicional ja des de fa uns quants anys que ho fem, i bé, bueno, doncs, pues, ens venen encantadors de eh, tot arreu, no?, i bé, bueno, doncs, pues, la veritat que és un, una nit molt, molt maja, no?, la ronda de Peles Bodegues, a eh, totes les bodegues, n'hi ha menjar, n'hi ha a veure, i bé, bueno, doncs, pues, la gent s'ho passa bastant bé. Gran és la participació amb la que compta aquest acte, recuperat ara fa cinc anys i que ja es fixa la programació festiva. La ronda jotera s'allarga fins a altres hores de la matinada amb menjar i beguda per tothom. L'escola de Jota de Queretes prepara aquest i altres actes festius durant l'any. Pues, l'escola deu fer uns, uns, un, un, uns 5-6 anys que va, va ser un mestre de... Va ser un mestre de Calanda, José María Gargallo, i fem ensallem dos vegades al mes, unes quatre hores cada dia, i bueno, pues, fem un, un festival de Villanficos, el fin de curs, i després una o dos rondes a l'any. Querete celebra aquest dilluns el dia dedicat a Santa Pelagia, en unes festes majors que s'allargaran fins al proper dissabte 13 d'octubre. Continuant amb els actes de reconeixement que la ciutat de Vinaròs està realitzant en honor a la figura de l'artista i compositor Carles Santos, el pintor xilè ha fet un mural de grans dimensions, obra que, a partir d'ara, serà un símbol més de l'afecte dels vinarosencs cap a una de les seves figures més rellevants. La tècnica seguida per l'artista ha exigit un muntatge poc habitual, que ha intrigat i emocionat al mateix temps els vinarosencs. Es una pared muy bonita en el, en el entorno donde está, cerca de su casa, y además tiene una vista muy, muy, muy bonita desde, desde muchos puntos. Eso es importante cuando se hacen muros grandes. De la mà de Xile, la imatge de Santos ha tornat a ser el tema de conversa i orgull de la seva ciutat, Vinaròs. Només dir-vos doncs, que la iniciativa que ens va plantejar en el primer moment eh, Xile pel, pel tema de fer este mural en homenatge a Carles Santos, la veritat és que ens va aparèixer molt interessant, vam, per supost vam apostar per ell, i la prova, veure, ens ha deixat a tots doncs, eh, al·lucinats, que diu, diu, la gent passàvem a vore de dir, ui, és que no me serveu un ull, és que ja sabies en, en un ull que ves quina persona hi havia detrás. El resultat de l'obra ha rebut l'aplaudiment unànime de la ciutadania. Crec que és imprescindible que se sàpiga que malgrat que no han pogut vindre per, per altres motius, la família de Santos, quan avui se n'ha assabentat de que s'inaugurava el mural, m'han dit que... Et... Un any més, els patis més emblemàtics de Tortosa s'han convertit en art gràcies al festival a cel obert. Aquest singular festival proposa a artistes d'arreu del país crear intervencions d'art efímer aprofitant les característiques dels patis barrocs gòtics i renaixentistes de Tortosa i altres espais d'alt valor patrimonial. Enguany la temàtica era el moviment. El pati renaixentista de Sant Jaume i Sant Maties, els Reials Col·legis de Tortosa, ha convertit en un instrument tubular. És la proposta d'Acústic, la intervenció artística guanyadora del Premi del Públic del Festival a cel obert. És, una, és un instrument musical gegant, a base de, de tubs d'alumini i discos de fusta, consisteix bàsicament en que la gent ho no atreveixi i fa música. Sota la temàtica del moviment, el festival Acelobert ha sigut obert a un plert d'art efímer nou espais patrimonials de la ciutat durant aquest cap de setmana. Tots ells són patis, excepte el passatge Franquet, on justament l'escultura Els ulls del vent ha estat la guanyadora del Premi del Jurat. L'espai és molt diferent i, i aquesta, eh, aquesta configuració tubular jo crec que també afavoria que el vent t'escorris a, a través d'ell i que potencies aquesta brisa i que la intervenció es mogués amb, amb el vent. Sí, el vent a Tortosa és molt característic i volíem que un element tan característic com era aquest fos protagonista. De fet, l'escultura parla per si sola eh, gràcies al vent. El premi dels Xiquets ha sigut per ONES, de l'equip de joves arquitectes La Meslà, amb la seva instal·lació al pati de Sant Jordi i Sant Domènec. Aquesta intervenció és una mostra de l'alta participació de la gent en aquesta cinquena edició. Hem vist passejar molta gent, que és un dels objectius, que tornen a passejar pel nucli antic i vagin descobrint els espais. I també l'han vist ple de xiquets disfrutant al màxim i veure això ens ompli de gots. Tot i que l'art efímer té la condició de durar poc, l'organització vol ampliar per l'any vinent els horaris de visita per tal que més públics el puguen gaudir. La Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana celebrava aquest dissabte la cinquantena assemblea en un acte realitzat al Palau de Congressos. La Comunitat Valenciana és l'autonomia que compta amb més músics, amb 40.000 músics i 60.000 educandos, un fet que fa possible que la meitat dels músics que hi ha a Espanya siguin valencians. A l'acte també va assistir el president de la Generalitat, Ximo Puig, qui va agrair el gran treball que fan les bandes de música com a element vertebrador, ja que tots els pobles, per menuts que siguen, tenen una societat musical. Posteriorment, el cap del Consell va rebre un dels guardons extraordinaris dins dels seus Premis Euterpe 2018 que concedeix la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana per homenatjar la música en València i establir una millor comunicació amb els diferents actors polítics i econòmics i també amb el públic en general. 50 anys ja és, de veritat, una entitat sòlida. Compteu en el suport de la Generalitat. Ojalà tinguem un finançament més pront que tard just i entonces, a més, podrem inclús ajudar més, cooperar més i fer més música. Una norantena d'escriptors ebrencs i d'arreu de Catalunya participaran a les tretzenes jornades de les lletres ebrenques del 16 al 20 d'octubre a Amposta. S'aprofitarà per presentar també la nova ruta literària sobre Sebastià Juan Arbó. Nascut a la ràpita i afincat a Amposta, Sebastià Juan Arbó és la màxima figura literària de les Terres de l'Ebre i una de les més destacades de la literatura catalana del segle XX. 34 anys després de la seva mort, la vida i obra d'Arbó inspiren una nova ruta literària a la capital del Montsià. Amposta mereixia tindre la seva ruta, eh, Arbó-Amposta, sobretot fonamentada en novel·les com ara Camins de nit, sincerament ambientada a Amposta, on descriu eh, paisatges i les lluites per la vida i la manera d'entendre el món dels nostres avantpassats, eh, que jo crec que bueno, el paisatge encara està pràcticament intacte, moltes coses del que ell explica. És la principal novetat de les tretgenes jornades de les lletres ebrenques que del 16 al 20 d'octubre reuniran gairebé un centenar d'autors. Durant cinc dies s'han programat recitals, presentacions de llibres, taules rodones i reconeixements, amb escriptors ebrencs però també de fora, novells i consolidats, com el Premi Lletra d'Or Jordi Llavina o Maria Carme Roca, que s'han dut el Premi Prudenci Bertrana amb el far, inspirada al Delta. El periodista Albert Tom conduirà una taula rodona i la Creu de Sant Jordi Premi Nacional de Teatre Carme Sansa pronunciarà la conferència inaugural. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 8 d'octubre. Que tinguin una molt bona nit.